El Club Futbol Ripoll torna a ser el líder del grup 27 de quarta catalana. La victòria per 3-0 contra el Montagut i la derrota del Sant Esteve d'Envàs el col·loquen al capdavant de la classificació. El Montagut va posar més problemes als locals que la resta d'equips que han passat aquest any pel municipal de Ripoll. A la primera part, els visitants van intentar sortir jugant des del darrere i crear ocasions a la porteria local. El Ripoll no trobava la manera de perforar la defensa del Montagut. De fet, va haver d'esperar a una contra per marcar l'1-0, obra de Bassols, a passada de Flores al minut 19 d'enfrontament. Mikey ho va intentar al cap de poc i els locals tampoc van definir una bona jugada a l'àrea rival. Una recuperació a prop de l'àrea va acabar amb el 2-0 de Flores, passada la mitja hora del partit. El Montagut no va defallir en l'intent de crear problemes i va tenir dues arribades perilloses abans del descans. A la segona part, la tònica ofensiva del Ripoll va continuar amb ocasions d'Ivan Díaz i de Rubalcaba. Luc i Arnau van tenir oportunitats per acostar el Montagut al marcador, però va faltar punteria. Els intents llunyans d'Ivan Díaz van tenir recompensa al minut 65. El seu xut es va colar al fons de la xarxa, impossible per l'Ario. Els ripollesos ho van seguir intentant com és de costum fins al final, però el marcador ja no es va moure més. Pilotes al pal i alguna oportunitat més a l'altra àrea van servir per tancar un bon partit pels de casa. Per mi el Montagut ha sigut el millor equip que ha passat per aquí fins ara, perquè entre ells i el Fontcoberta són tots dos equips, ja t'he dit. I bueno, és un equip que nosaltres, si estem molt ben replegats, no costa, no sé per què, però no costa arribar allà dintre. Veníem amb la intenció de posar-los difícil, d'intentar jugar a futbol, que és el que fem cada setmana, i bé, el partit ens ha començat doncs, bé per nosaltres, semblava que teníem alguna ocasió, malauradament després els errors es paguen molt, és un camp molt difícil, és el líder, evidentment, és un equip amb molt d'ofici, al final no ha pogut ser. El pròxim partit del Ripoll serà contra el Castellfollit el dissabte a la tarda.